al mercat, un dissabte al mercat, vaig veure aquesta parada de flors i em vaig quedar allà amb uns zitzars i després vaig escriure el poema. Miro les flors del mercat i m'estaria hores davant aquesta parada sense fer res, mirant les flors. Miro les flors de color taronja, amb les puntes vermelles, les flors liles amb cercles blaus i les flors blanques amb els pistils grocs. M'agraden les flors, amb noms que no recordo, noms que per mi no existeixen. Miro les persones que miren les flors i encara veig més flors. M'estaria hores mirant-les, sentint com els meus ulls es van confonent amb les flors. Totes aquestes flors són l'esperança dels que no ho saben. Sobre el meu cor.